Bon dia i benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui d'Estudiem Valencià d'una altra manera he preparat els connectors. És important saber que els connectors són paraules que serveixen per a organitzar i connectar el text i les idees d'una forma fàcil i clara. Poden ser conjuncions, preposicions, adverbis, així com locucions conjuntives, locucions prepositives i locucions adverbials, o qualsevol paraula que s'utilitza amb la intenció de relacionar i clarificar les frases i els paràgrafs. Tenim connectors per fer una estructura del text i per a estructurar les idees. Per a estructurar el text tenim connectors per introduir el tema, per marcar l'ordre, per continuar i per acabar. Com per exemple en el cas d'escriure un text amb el motiu de sol·licitar o demanar qualsevol tipus d'informació, podem començar amb el motiu d'aquest escrit és, o aquest escrit tracta de i el que siga. També podem introduir el tema amb connectors de tipus per iniciar, per començar, inicialment i actualment. Convé recalcar que en aquest cas, per a marcar l'ordre, és important utilitzar els connectors d'aquesta manera, en primer lloc, en segon lloc, en tercer lloc i per acabar, o primer, segon, tercer, quart o el que siga, finalment o per acabar, i primerament, segonament, tercerament, en últim lloc o per acabar. Com podeu veure, així tenim connectors per continuar i per encertar un tema nou. Per continuar podem utilitzar una mena de connectors de tipus a banda d'això, a continuació, a més, així com, així doncs, així mateix, altrament, després, encara més i encara tot seguit. Quan fem referència a un tema nou, cal utilitzar els connectors pel que fa, quant a, el punt següent tracta de. Recordeu que en quant a és una locució preposicional que significa en concepte de. Per tant, cal evitar l'ús d'aquesta locució quan ens referim al pel que fa. Bé, així tenim els connectors que podem utilitzar quan acabem un text o un escrit. Els connectors són, en conclusió, en definitiva, en conseqüència, per concloure, per acabar, per finalitzar, finalment, com a síntesi o al remat. Convé recordar que la utilització de per últim és incorrecta. Bé, com podeu observar, així tenim connectors per a indicar temps, per a indicar espai, per posar exemple, per fer aclariments i per posar èmfasi. Els connectors per indicar temps són per narrar, com per exemple alhora, ara mateix, ara en endavant, d'ui en endavant, de manera paral·lela, simultàniament, després, anteriorment. Per descriure un espai en concret podem utilitzar connectors com davant, darrere, enmig, en centre. A més, com he dit abans, podem utilitzar connectors per posar exemple, com ara així, com a mostra. D'aquesta manera, en aquest sentit, es pot exemplificar amb, particularment, per posar un exemple, un cas il·lustratiu és, un cas pràctic és, una bona mostra és, en concret, en particular. Els connectors per fer aclariments són, és a dir, i això vol dir que el que siga. Ara passem als connectors per posar èmfasis. Així podem utilitzar dos estructures, no? Cal destacar, cal insistir, cal remarcar o cal tornar a dir, o convé ressaltar, convé recalcar i convé subratllar. També podem dir, dit d'una altra manera, en altres paraules, val la pena, que també es pot dir pega la pena. És correcta aquesta forma d'expressar-nos. Aquest ha sigut l'episodi d'avui. En el pròxim episodi veurem els connectors que necessitem per estructurar les idees. I amb això acabem els connectors.